El Museu Valencià d'Andalusia és un museu que pertany a la Diputació de València, per tant, la nostra finalitat està en servir als ajuntaments de la província. Des d'aquesta perspectiva, els últims 4 anys hem portat una política molt activa d'acostament als museus locals, creant una xarxa de museus etnològics locals, dotant aquesta xarxa d'un sistema de subvencions que fera que aquests museus puguin funcionar. També s'han potenciat tot allò que són exposicions itinerants, solen fer unes 40 exposicions itinerants a l'any en municipis del nostre país, i per altra part s'ha activat d'una forma molt intensa tota la política d'assessorament i cooperació amb ajuntaments en temes de patrimoni etnològic local.